Molt bé, doncs si us sembla comencem. Passen ja alguns minuts de l'hora convinguda. Moltes gràcies a tots per ser aquesta tarda aquí. Ara ho comentarem amb el Josep. Els mesos de maig i de juny són com mesos d'efervescència a la Seu, on passen moltes coses. I de vegades amb aquestes moltes coses hi ha coses que se solapen i malauradament doncs, avui també és el cas que hi ha solapament d'actes i és una llàstima perquè segurament gent que està aquí voldria estar també en el tracte i gent que està allà voldria estar també en aquest acte. Sí, com sigui, això és més permanent, és a dir, el llibre que ens presenta el Josep Enric Gallegues doncs el podem gaudir en qualsevol moment i de seguida que ens va demanar de poder-nos-lo presentar a la Seu doncs vam dir que sí, que només faltaria, especialment per moltes coses, per la relació de veïnatge intens que hi ha amb el món de la literatura del Principat d'Andorra, amb el món de la poesia del Principat d'Andorra, però també perquè la temàtica ens la sentim molt pròpia, una temàtica que parteix, en aquest cas, uns fets que ha viscut Catalunya en els últims mesos i especialment el dia d'octubre com un punt d'inflexió molt important, però també perquè arran d'aquesta temàtica llavors es comença a parlar també de qüestions molt més universals al voltant dels drets humans, al voltant de qüestions que segurament tots nosaltres podem plenament compartir. Però és cert que, i suposo que ella ens ho explicarà amb molta més precisió, és cert que aquest llibre comença el dia 1 d'octubre, un dia impactant des de molts punts de vista, emocionant també, però per algú que s'ho voldria mirar amb una certa distància, no massa lluny d'aquí, però sí amb una certa distància, doncs segurament molt impactant per les imatges de la policia atonyinant la gent que volia votar, sí o no, en definitiva volia participar democràticament per prendre una decisió molt intensa de país. És evident que a partir d'aquella data es podien escriure diverses coses. Una d'elles, el que es va escriure, tuits, notícies, coses molt immediates, declaracions, contradeclaracions, exabruptes, en fi, coses molt de la immediatesa que en molts casos acaben morint el mateix dia o en poques hores de vida. Una altra cosa que es podia escriure al voltant d'aquella data és un relat del que va passar, segurament fragmentat perquè encara hi ha molta cosa que segurament no es coneix prou, però un relat que d'alguna manera podia ser un relat capat des del punt de vista que encara avui hi ha molta gent que pot tenir conseqüències judicials al voltant d'aquest exercici del dret a decidir, de l'exercici del referèndum, i per tant un relat, ja sigui més narratiu o fins i tot més assaig, necessàriament conté una autolimitació per part de la gent que l'escriu per no posar problemes, més problemes afegits a algú que hi surti en aquest relat. I probablement, per tant, un dels camins interessants a explorar i que segurament deu ser dels pocs que ho hagi fet com a mínim amb aquesta profusió és el camí de la poesia i del sentiment i de la reflexió més vinculada a l'exercici poètic. És a dir, no hi ha límit, no t'has d'autocensurar per no descobrir ningú, per no posar problemes a ningú. És una escriptura més reflexiva, no és allò d'una cosa que caduqui l'endemà mateix o en poques hores, i per tant és un exercici molt interessant que a més a més tu vas anar fent a través de les xarxes socials, cada dia publicaves a la teva pàgina de Facebook un poema, com em deia abans, té aquest origen a l'1 d'octubre, però després van derivant en reflexions més universals. Per tant, és un llibre que pot interessar a tothom, que pot ajudar també a fer un procés per part de molts de nosaltres. L'1 d'octubre encara en parlem i ens emocionem, perquè el que vam viure és molt fort i cadascú té la seva pròpia visió. Per tant, també ens pot ajudar a fer
apallimenta, per dir-ho així, un pair tot allò que van viure. És la reflexió d'algú que és molt proper a la seva mirada, però alhora té una certa distància que jo crec que ens pot ajudar molt i ens pot fer gaudir molt de la lectura reposada d'aquest seguit de poemes, d'aquests 82 dies d'octubre que ens presenta el Josep. Per tant, gràcies per venir a la Seu, per voler compartir amb nosaltres aquesta tasca poètica i, en tot cas, com és evident, aquesta és una presentació a 3, jo simplement posava la pilota sobre el terreny de joc i a partir d'aquí les filigranes i les jugades de gol van a càrrec tant de l'Albert com del Josep. I per tant, li passo la paraula a l'Albert. Tot agraïm-vos de nou la vostra presència. Molt bé, gràcies Albert. Espero no enviar la pilota fora del camp, que és el que passaria si tingués una pilota de veritat, un camp de futbol. En fi, bones tardes, sobretot gràcies al Josep per convidar-me a participar aquí i gràcies a tots vosaltres per venir en aquesta tarda tan pròdiga en esdeveniments que al final ens hem de dividir i concentrar-nos aquí. Bé, i gràcies al Josep, que coneixeu tots, el Josep de Llarès. Andorra se li coneix el de Lleres, perquè la característica de l'andorrà és que en els cognoms la tònica és oscil·lant. Una cosa que no té cap explicació científica, i els nequi, els escales... Aquest en té un substrat basc. Jo crec que sí. Era molt senzill. A les màquines d'escriure abans, les majúscules, no tenien accent. I el registre civil fins fa I automàticament s'escrivia tot sense els accents. Però això explicaria un fenomen universal, però només passa en Andorra. Això ja... No el meu cas. Sí, no, només passa en Andorra. És una cosa que m'ha fet ballar el cap i jo crec que és una qüestió del substrat ibero-basc, que crec que aniria per aquí la cosa, perquè els bascos tenen un sistema de tòniques una mica també oscil·lant. En fi, tanco aquest parèntesi que no venia per res a tomb. I res, segon tothom coneix la trajectòria del Josep, que és un personatge, jo diria que essencial en la literatura andorrana, perquè ha obert molts camins. És el gran poeta nacional andorrà. Jo crec que des del primer llibre dels anys 70, el 73, fins al d'avui, ha anat construint una obra molt completa, molt sòlida, i que realment sorprèn amb aquest últim lliurament, perquè aquesta poesia més íntima, més personal, ha fet allò una poesia gairebé de combat, de combat d'idees, no de combat de trinxera, sinó d'interrogar-se, d'intentar veure cap on va aquest món que a vegades sembla una mica boig, i la poesia és una manera excel·lent d'ajudar a ordenar les idees, d'intentar trobar un sentit i una llum enmig del caos. Josep, a més, ha tingut una trajectòria pública importantíssima, va ser un recordadíssim ministre de Cultura, també el seu pas per la sindicatura, el Consell General, l'ambaixador, i Andorra és un país petit i quan reparteixen les cartes és difícil, no te'n toqui mai una, però la manera com les ha jugat i el bé que les ha jugat el Josep doncs és un dels personatges que algun dia quan faci les seves memòries, que espero que les faci, tindrà coses a explicar perquè ha estat a primera línia en moments molt importants de la història recent d'Andorra. A més, de poeta i d'aquesta dimensió pública, és un grandíssim narrador. Aquesta novel·la que única, però que hauria de continuar, i penso que alguna cosa estàs fent, que és el Frontera endins, i que a més, gràcies a la seva nova vessant com a agitador cultural a través de l'editorial Anem, penso que el que ha sigut interessantíssim que hagués fet les traduccions, perquè el problema que té la literatura andorrana és que corre aquest perill del tot solament, de mirar-se el líquid, de no ser capaç de
d'anar més enllà, i gràcies a les traduccions, que són el vehicle perfecte per poder tirar una mica més enllà. Penso en aquest bagatge, aquesta microbiografia, ens situa perfectament el Josep en el moment en què escriu aquest llibre. Aquest llibre d'aquest octubre llarguíssim, interminable, que no s'acaba mai. És un octubre que l'allargassem fins al dia del solstici d'hivern, el dia en què va des de l'1 d'octubre del referèndum fins a l'1 d'octubre d'aquestes eleccions tan estranyes que van ser imposades. Jo crec que és un llibre extremadament valent. És un llibre que jo crec que poca gent s'hauria atrevit a fer-lo. És un llibre que, a més, és un repte. És un repte per també la tècnica, aquesta escriptura gairebé a raig, és a dir, aquesta autoimposició d'escriure un poema cada dia, a més, sotmetre-la a un mitjà que a vegades és tan cruel com pot ser el Facebook, que quan les coses van bé, van molt bé, però quan es torcen pot ser un desastre, perquè és incontrolable. Tu llences allà és una cosa a l'aire i no saps mai quina recepció tindrà, quines crítiques, l'anonimat que moltes vegades també s'amaga al darrere fa tot encara molt més complicat. Sempre he sigut extremadament crític, per exemple, amb la política de comentaris del diari d'Andorra. És a dir, tothom escriu i escriu amb el seu nom, signe i ja està. Llavors està, diguem-ne, nu davant d'una legió de trolls, d'agents, d'agents dobles, de saber qui, que es dediquen a vomitar directament coses i enterbolir un debat que hauria de ser molt més sincer, molt més serè, molt més constructiu i sobretot a cara descoberta, que és com s'haurien de fer les coses. Bé, la sensació que dona la lectura és que aquest llibre, tot i l'urgència, tot i que ha estat fet així d'una manera, no diré precipitada, però sí molt a raig, doncs cada dia amb aquesta necessitat, amb aquesta urgència gairebé vital d'anar glossant, lògicament, tot el que anava passant, ha necessitat d'una gran trajectòria intel·lectual prèvia per poder-lo fer. És un llibre que neix de moltes hores de lectures prèvies, d'una gran capacitat d'assimilació de l'altre pensament. És un llibre que és molt calculat en aquest sentit. És un llibre que és com un resum, que és com un manifest intel·lectual de tota una vida dedicada a la lectura. I això és una cosa que es veu des del primer moment en què obres el llibre, això es fa manifest. I aquest contrast entre el que és immediat, que és aquesta urgència de dietari d'escriure el que és perenne, del que al final reposa, s'assenta i es consolida, és el que li dona al llibre la dimensió. És un llibre també molt valent des de la perspectiva andorrana. No ens amaguem que segons quins temes, i el tema que batega al fons del llibre, Andorra és percebut amb una certa incomoditat. No diem per la classe política, que està lligada de peus i mans, però també per una societat que és complexa i que està immersa en una tempesta d'influències i d'idees contraposades. I aquí sí que voldria anar 250 anys enrere, el vell Fiter i Rossell, que era fill de Pau Fiter d'Ares, i de, clar, Casa Rossell d'Ordino, que en el seu manual d'Isers té un parell de capítols sensacionals en què parla del vincle d'Andorra amb Catalunya. Faig només una microcita del encapçalament del títol, del capítol tercer del llibre primer, que diu: Valls d'Andorra són pròpia i verdadera Catalunya, com a part d'aquest Principat. Andorrans són pròpiament catalans en tot rigor i gosen, com a tals, vàries prerrogatives en ell. És una declaració de principis que després, durant 15 pàgines, em penso, en el manuscrit va justificant des del punt de vista geogràfic, lingüístic, dels privilegis que com a
veïns privilegiats, els andorrans rebien de les autoritats catalanes, però després el capítol quart, ja ha deixat anar la seva proposició, diu que mai han dependit del govern ni de les lleis, etc. de Catalunya. És a dir, nosaltres som catalans, però fins a cert punt. És a dir, tot el que és la política, l'economia, les lleis, l'única vinculació més o menys legal que tenim amb els catalans és la eclesiàstica. Per tant, tots som del bisbat d'Urgell i para de comptar. I aquest sentiment de radical independència és el que intenta defensar el Fiter al llarg de totes aquestes pàgines del seu manual. Això serveix per dir aquesta relació especial que ha tingut sempre el poble andorrà amb Catalunya i que aquest 1 d'octubre, que jo vaig viure també molt de prop, es va veure com molts andorrans van anar a defensar a les 4 de la matinada als col·legis i sobretot aquella tarda terrible, tots a la plaça d'aquí de les monges esperant que arribessin les columnes de la Guàrdia Civil que havien atonyinat d'una manera vergonyant a la gent a Pons. Esperàvem que arribessin a la Seu i anaven dient, ara han passat per l'anyà, ara han sortit del túnel. Cada cop anaven allò com allò del Butzati, de l'arribada dels bàrbars. Estaven esperant que arribessin allà 15 furgones de la Guàrdia Civil i comencessin a repartir llenya. Allà hi havia molts andorrans que estaven allà al costat de la gent de la Seu esperant que passés el que hagués de passar. Al final, per una intercessió divina, no van acabar d'arribar, però jo recordo la tensió es podia tallar en un ganivet. Va ser una hora i mitja esperant, terrorífica. I penso que jo vaig fer bastantes fotos de tothom tenia la cara una expressió entre la por i la determinació. Vindran, però no ens trobaran aquí. I això és aquest moment inicial de l'1 d'octubre, aquest diàleg entre una determinació democràtica i una intervenció violenta, desmesurada, amb una ràbia. Penso que la paraula que descrivia millor l'actitud de la repressió era la ràbia. De quina manera atonyidaven a la gent d'una manera absolutament gratuïta. I aquesta és l'esca, és el detonant que genera que el Josep faci aquest poema inicial, que és una mica com l'esca, com la metxa que encén tots els altres. Només que aquest fenomen multimèdia, perquè tothom tenia els seus telèfons i qualsevol intervenció, qualsevol atac, allò era registrat des de molts punts de vista, fa una cosa especialment caleidoscòpica, però al mateix temps confusa. És a dir, de cada col·legi hi ha centenars d'hores de filmació, per tant, fa falta una destil·lació, fa falta un procés de sedimentació de la informació i sobretot, que és la gran originalitat d'aquest llibre, és d'una destil·lació poètica. La poesia, que és aquest llenguatge especial, que és el que aconsegueix que de l'anècdota, que pot ser una anècdota molt violenta i molt cruel, doncs se'n pugui sortir una reflexió, fins i tot la bellesa. Evidentment, els versos són... La intenció última de la poesia és aconseguir la bellesa a través de la paraula. I això en tots els versos, per molt dur, per molt estrany, per molt tètric, fins i tot que sigui el motiu que genera la poesia, al final l'objectiu és aconseguir bellesa. Aquest llibre, a més a més, també té una qüestió molt pensada, que és l'estructura. En comptes de ser allò, el poema nu, doncs tots els poemes estan embolcallats d'una sèrie
de materials que li donen encara més, accentuen aquesta dimensió. D'entrada, la cita. La cita, una cita pot ser un pensament, un aforisme, del que sigui, però que estan molt ben pensats i acompanyen perfectíssimament a cadascun dels poemes. La fotografia, que no és un llibre de fotografia i que la impressió no és la d'un llibre de fotografia. La fotografia acompanya també, és el contrapunt visual en el que ens trobarem després, que és el vers. I al final, que també ho trobo especialment interessant, és l'efemèride. És un petit detall on s'explica que tal dia en què va estar escrit aquell poema, doncs ja hi ha passat alguna cosa, que és el vincle amb el passat. És a dir, això ens lliga, cada dia té el seu eco en un dia del passat. I aquesta cadena és la que dia rere dia ens va acabant de confegir. És un llibre de poesia política. La poesia política semblava que havia desaparegut, que era una cosa dels anys 70, dels anys 80, que havia donat pas a la poesia del joc. La poesia social, aquella que havia començat a fer el Martí Pol, en els cèlebres poemes de la fàbrica, que després ell va abandonar per parlar d'ell, per parlar de la seva malaltia, de la seva forma de relacionar-se amb el món. Semblava que ja ningú no s'atrevia a fer una poesia que anés una mica més enllà del joc. El que passa que en aquest llibre, aquesta poesia del compromís sí que surt del joc, és a dir, surt de la percepció, de la sensibilitat del poeta, del Josep, i el que fa al final és transcendir per interrogar el nosaltres. I aquesta és la gran virtut del llibre, és a dir, que com una reflexió personal s'adreça en el col·lectiu. És l'objectiu que hauria de tenir sempre la poesia, d'aquesta veu interior, de quina manera el lector la rep i de quina manera l'assimila. I penso que en tots els 82 poemes dels 82 dies d'aquest octubre que se'ns ha fet interminable, doncs ho ha aconseguit d'una manera, diria que excelsa. Per tant, i només el felicito i espero que en el futur pugui tornar a fer una tirallonga de mesos interminables, però sobre unes bases més felices, perquè realment aquests 82 dies han sigut d'una intensitat difícilment suportable i que jo penso que l'aguantem perquè no ens adonem prou del que està passant i que modestament tinc un títol d'historiador i a vegades penso que estem vivint una veritable etapa històrica que d'aquí 50 anys serà estudiada molt a fons, serà objecte de tesis doctorals, serà objecte de grans estudis i l'estem vivint amb una, no direm una certa normalitat, però la vivim com l'hem de viure, perquè tant sigui des d'Andorra com des de la Seu, som espectadors de platea, de les entrades més cares al Liceu, i estem vivint i protagonitzant fins i tot, o en la mesura de cadascú de les seves responsabilitats. I realment és un moment històric i en som testimonis de primera línia. I moltes coses també s'entendran a través de la literatura, que encara ha sortit perquè tot és molt recent, però estic segur que amb el temps la literatura, que és la gran transformadora, és l'eina que ajuda a metabolitzar la realitat per fer-la més digerible i per fer-la més comprensible, ens acabarà donant les eines per entendre encara millor el que ha passat. I una part important, jo crec que s'entelarà, perquè és aquest atreviment a parlar amb el llenguatge de la poesia d'un tema tan prosaic, en el sentit que tot s'explica en prosa, s'explica moltíssim, però s'ha fet molt poca poesia. I per tant, aquest és un dels grans valors de l'obra de Josep.
Jo penso que jo ja no he publicat massa i segur que el Josep ens il·lustrarà amb la seva visió, perquè clar, jo aquí puc vetat teoritzant, però en definitiva és ell el qui ens donarà les claus perfectes per entendre. I gràcies per haver-ho escrit. Moltes gràcies per tot el que acabes de dir. Es fa difícil parlar quan has tret el llibre i tu posat el llibre al públic. Potser sí parlar del primer dia, el dia 1 d'octubre. Per mi va ser un dia molt difícil i jo estava a Andorra, vaig anar seguint el que estava passant i potser el moment que hi va haver un declic, una cosa que va passar, és dues fotos que vaig rebre de dos amics que anaven a votar i que m'ensenyaven l'espatlla i els blaus que tenien a l'espatlla. I anaven a votar no. I van acabar votant sí. Però va ser la violència, les imatges, la violència aquella, i tot el dia vaig anar fent el que vam fet tots, explicant-ho més o explicant-ho menys, seguint el que anava passant. Quan al vespre vaig anar a dormir, era impossible dormir. Em vaig aixecar, em vaig assentar a l'ordinador i va sortir un text, que és el primer, octubre 1. I el vaig penjar tal com està aquí, amb la cita inicial del Mahatma Gandhi, la foto aquesta era un color, després va ser l'opció de fer-ho en color. I el poema diu així, la cita diu: hi ha moltes causes per les quals estic disposat a morir, però ni una per la qual estigui disposat a matar. No ploro, tot i que em tinc ganes. Estic trist, molt trist, i sento ràbia i vergonya de ser home en tornar a veure coses que em pensava no tornar a veure mai més, almenys tan a prop. No és amb la força que es convenç. No és amb la força que es creu un món millor. Només el respecte, l'escolta, el diàleg aporten solucions duradores. Això és Europa? Quina Europa? On s'amaga avui, primer dia d'octubre, l'Europa dels drets i llibertats fonamentals? L'efemèrides que tanca el poema diu: un altre 1 d'octubre de l'any 1946, el Tribunal Militar Internacional de Nuremberg va pronunciar les penes contra els acusats, entre altres, de crims perpetrats contra la humanitat durant la Segona Guerra Mundial. El vaig penjar a les xarxes socials, concretament el vaig penjar al Facebook, i el que em va sorprendre l'endemà, i me'n vaig quedar a dormir, i vaig poder dormir després d'això. El que em va sorprendre l'endemà és la quantitat de visites que havia tingut a la pàgina del Facebook. Moltes més de les que tenia normalment. Algunes amb comentaris, d'altres sense comentaris. L'endemà, el malestar va continuar i el següent poema, Octubre 2, que el títol és el mateix que hi havia, que vaig posar
al moment de penjar-los. La citació és de l'Ellen Keller, diu així: el millor resultat de l'educació és la tolerància. La foto no és la que la vaig penjar per un problema de drets d'autor. La foto que hi havia penjada al Facebook era una foto d'una obra que està davant de Nacions Unides a Nova York, que és una pistola amb un nus al canó. La vaig reemplaçar per una foto meva de l'Arbre de la Pau que hi ha a Ordino, de la Edwasser. El poema diu així: avui sí que he plorat, i no em fa vergonya dir-ho. En veure les imatges, en escoltar relats i, sobretot, davant del menyspreu de tots aquells que pretenen donar lliçons, fomenten el sofriment humà. No és amb la força que es convenç. No és amb la força que es creu un món millor. Només el respecte, l'escolta, el diàleg aporten solucions duradores. Això és Europa. Quina Europa? On s'amaga avui, segon dia d'octubre, l'Europa dels drets i llibertats fonamentals? I l'efemèride es diu un altre 2 d'octubre de l'any 2007, dia aniversari del naixement de Mahatma Gandhi. Nacions Unides va proclamar el 2 d'octubre Dia Internacional de la No Violència. El llibre, Albert ha parlat de l'estructura, està estructurat d'aquesta manera. Cada poema està precedit d'una citació. Hi ha una imatge que, en principi, fa de pont entre la citació i el poema, i la pretensió és que sigui interactiva amb el poema, i s'acaba amb una efemèrides. Les efemèrides són molt particulars, perquè normalment estem acostumats a estudiar la història, i tinc un historiador al costat, amb batalles, amb vencedors i amb vençuts, i jo diria que no hi ha cap efemèrides d'aquest tipus en el llibre. En canvi, doncs hi ha quin dia es va obrir el Museu del Prado, o el Louvre, o el naixement de Picasso. Són un altre tipus d'efemèrides, les que potser vaig considerar que ajudaven a llegir el poema i a llegir el conjunt aquest. Vaig anar escrivint dia rere dia. La primera setmana, per necessitat meva, m'ajudava a tranquil·litzar-me, a fer baixar la tensió arterial, perquè quan et poses nerviós no. I a partir d'un cert moment va ser, jo diria, el fet del seguiment de quantitat d'amics, entre cometes, amics del Facebook, que van fer que anés continuant. A partir de la segona setmana, si mal no recordo, a més ho vaig posar al Twitter, que multiplica el seguiment per molt més. Va ser curiós de veure com les entrades es van multiplicar exponencialment. Normalment els meus seguidors em sembla que eren de l'ordre de 200, 300, van passar a més de 2.000 en una setmana. I a partir d'aquell moment es va transformar en
gairebé diria una obligació. Però al mateix temps hi havia un procés que es va, que jo diria que inconscientment sí que és un procés que ho ha dit l'Albert, que va començar abans. La meva preocupació per als drets humans i per Europa, soc un gran europeista, i ara no és el millor moment d'Europa, doncs sí que fa molts anys que em preocupa i que són temes sobre els que he intentat reflexionar. I a partir d'un cert moment, la poesia, aquesta poesia que anava fent cada dia, es anava nodrint de tot aquest bagatge inicial. Va arribar el moment que es feia molt dur, és molt dur escriure cada dia i penjar cada dia. Per escriure cada dia, els que escrivim ho fem pràcticament. Però una cosa és escriure per tu, una cosa que saps que retocaràs, que pots retocar. Una altra cosa és dir, no, ho acabo avui, ho dono avui per acabat i demà serà una altra cosa. I a partir d'un cert moment doncs, va arribar i dir, escolta, això s'haurà d'acabar un dia. I quan s'acabarà? Perquè el ritme que estic portant, fins quan el podré aguantar o fins quan no. I hi va haver la convocatòria d'eleccions. Va dir, doncs, mira, l'etapa que comença el dia 1 té una extensió que s'acaba el 21, passi el que passi el 21. El temps funciona d'una manera fins al dia 1. El dia 1, amb el cas de Catalunya, evidentment, però toca més enllà, al meu entendre. A partir del dia 1 s'obre un altre espai que es tanca el 21 de desembre i allà comença una altra cosa. Pot ser pot ser una manera de veure, pot ser molt particular, però és el procés que faig i m'obligo a escriure fins al dia 21. El dia 21, l'últim poema, és octubre del 82, té una cita de la Maria Aurèlia Capmany. És en gran part gràcies o per culpa o d'ella que escric en català, perquè quan la vaig conèixer els meus escrits eren en francès. Jo únicament havia publicat en francès i va ser ella que em va animar. Ella i el... es deia Vidal Alcover. Jaume Vidal Alcover. Les paraules serveixen per comunicar, però també per disfressar-nos. De vegades per disfressar-nos d'una versió més bonica de nosaltres mateixos. Això és el que diu Maria Aurèlia Capmany. La foto són 4 naus. I el poema diu: al casino d'Andorra, com en qualsevol sala de jocs, és abans de tirar els daus que tot ajuda. Un cop oberta la mà, els daus deixats anar, no hi ha marxa enrere possible. Només esperen. Com cauen i aquí donen la partida. Oblidar que el casino sempre guanya, encara que només sigui un percentatge aparentment ínfim,
és oblidar que la partida no és mai del tot igualitària. L'efemèride es diu un altre 82 d'octubre, 21 de desembre de l'any 1898 del calendari gregorià, el matrimoni Pierre i Marie Curie van descobrir el radi. Entre els dos primers que he llegit i aquest últim poema hi ha tot un caminar, tot un avançar, malgrat essencialment la meva preocupació són la defensa dels drets humans, de les llibertats fonamentals i del sistema democràtic que s'està, al meu entendre, deteriorant des de ja fa bastants anys, bastant de temps. El llibre està completat per una introducció. Em va semblar imprescindible posar una introducció al llibre a partir del moment que el llibre es va fer en paper. La introducció comença per un fet, que és el fet que quan vaig rebre les dues fotos dels dos amics meus aquests que es havien fet per m'aixecar l'esquena de certa manera, em va recordar una anècdota viscuda per mi a començaments dels anys 70 que descric i que jo diria va ser us la llegiré. Si no recordo malament, durant el curs escolar 70-71 era a Perpinyà, seguint una formació pedagògica per a ensenyants. Al maig, aprofitant l'un dels ponts que a França són de rigor, primer i 8, com a mínim, vaig anar a Barcelona amb dos amics. Només arribats a ciutat i un cop deixat l'equipatge a l'hotel, vam anar a sopar amb la intenció de passar una nit de festa fins a altes hores de la matinada. En sortir del restaurant, era Can Culleretes, al carrer de Quintana, teníem ganes de gresca. Es va acabar en sec. Metralleta en mà, homes uniformats ens van barrar el pas. Sense saber ni com ni per què, ens van trobar frenats al bell mig del carrer, una arma clavada al pit. Documentació. Van presentar la documentació. El que portava la veu cantant, adreçant-se als dos companys amb documentació francesa, els va dir: passa. A mi, ensenyant-me una portalada, va ordenar: tu a tu. Mentre jo demanava per què se'n retenia, els meus companys es van negar a marxar si no anava amb ells. I el to va anar pujant. Vam haver de sentir un rosari d'insults gratuïts contra els estrangers, imaginant-se potser que no els enteníem. O potser no. Davant del gir que estaven prenent les coses, vaig optar per demanar als companys, en francès, que contactessin el Consolat de França i formulessin denúncia per la meva detenció, ja que se'm continuava retenint contra la portalada i la nit pintava negra. En cristiano, aquí se habla cristiano. La gent s'estava posant histèric i l'arma que s'havia penjat a l'esquena ballava al ritme dels seus crits. Amb una tranquil·litat que no em coneixia, em vaig sentir traduir en cristiano el que havia cridat als companys en francès. I amb un to i una educació exemplars, vaig posar-me a explicar per què ho demanava. Com a andorrà, reclamava la protecció del copríncep francès, que no és altre que el president de la República, raó per la qual n'apel·lava als serveis consulars francesos.
largo, váyanse todos, extranjeros de mierda. Com em resonen encara ara en la memòria aquelles paraules carregades d'odi cavernícola. Paraules tan semblants a aquell espanyol de merda que havia sentit anys abans, quan era intern a França, i que solien anar dirigides als fills d'immigrants quan, a manca d'arguments, es tractava d'humiliar-los. Sempre m'havien fet sagnar per dins, en silenci. Aquelles fotos em van fer rememorar això. I el llibre va sortir d'això. I de tota l'experiència de moments en els que a un ni altre lloc on he pogut anar i que he pogut veure, doncs no es respecten o es deixen de respectar o tenir en compte els drets humans. Se'ns ha fet creure durant 70 anys que Europa era la casa dels drets humans, que eren els valors que tenien per sobre i damunt de tot. Cal començar els ulls i donar-nos compte que o realment ens posem a defensar-nos i serà així, o cada dia n'estem més lluny. El llibre va d'això i si pogués servir per alguna cosa, doncs seria no haver perdut el temps del tot. Moltes gràcies per escoltar-me i, de totes formes, si hi ha alguna pregunta estic disposat a contestar-la, però és tot el que podia dir. Si hi haurà alguna pregunta, jo sé que en tinc una. Això al Facebook, jo no el miro gaire, al Facebook, això ho conec. Quines reaccions tenien? Quina rebuda? En el meu cas, les rebudes van ser molt bones. Doncs hi ha dos elements. Hi ha la gent que posava un comentari i llavors hi ha la gent que feia, doncs, que clicava i que deia, doncs, m'agrada i ja està. Això són els dos. Però llavors també pots tenir la informació de tota la gent que llegeix, del volum de gent que llegeix. Llavors, el que en aquest cas va ser interessant és que, per un costat, no vaig tenir cap, jo diria, comentari dolent, per dir-ho així. En canvi, el que sí que va haver és un increment de la gent que consultava i que no deia res. Pràcticament hi havia 3 o 4 vegades més de gent que llegia i que no deixava cap comentari. I a partir del moment que es va posar, que vaig fer la connexió amb Twitter, es va multiplicar per molt més, això sí. Twitter és més cruel encara que Facebook, de vegades, perquè és molt més visceral. Cadascú té la seva trinxera i a partir d'allà comença a... Amb el Twitter, jo diria que només he tingut una nota que tampoc em anava dirigida directament, no sé, una cosa curiosa. Vaig fer la presentació a Barcelona, a VilaWeb, fa 15 dies, i en un dels twitters hi va haver una persona que va contestar: però els andorrans no feu res. I li vaig contestar, dic, mira, jo de moment he tret un llibre de reflexions, les reflexions que els dies, que durant 82 dies doncs vaig anar escrivint, i ara els poso
les he tret perquè tothom les pugui llegir, a més les vaig penjar al seu dia. Dic, potser no es fa res o potser es fa molt, no ho sé. Si tots reflexionéssim i ho poséssim, i em va contestar interessant. Ja vas tenir sort, No, sé que hi ha quantitat d'altres coses. Clar, aquí jo no em situo a dins de la... No estic a Catalunya, això també ho dic a la introducció. Jo no soc andorrà, no soc ni independentista ni no independentista, no em toca. Però hi ha fets que no m'agraden. Però ja no ni com a català, com a persona, hi ha fets que no puc acceptar. Passin a on passin. Hi ha coses que han passat que per mi són inacceptables. Passin a Catalunya, passin a Espanya, passin a Andorra, passin a França, passin allà on passin. És inacceptable el tuit o el comentari del ministre italià d'ahir sobre el que està passant sobre les 600 i pico de persones que estan al mar. És intolerable. I la reflexió per mi va en aquest sentit, és a dir, i jo dic que per mi el problema del català, d'acord, és un problema espanyol, per mi és un problema europeu, punt. I això ho dic el dia 1 d'octubre. No, està molt clar. I a dins de la introducció, a més, ho torno a dir, i per mi, clar, en aquell moment, ara s'està començant a sentir que això és un problema europeu. Jo fa 3 mesos o 4 que ho dic o 5, no sé com sé. Des de l'1 d'octubre per mi és un problema. No, em dius des del primer poema. I, per exemple, interessantíssim, potser o no, la setmana passada rebo una nota, hi ha un professor de la Universitat de Surrey que penja la introducció al Facebook amb una nota dient recomano a tothom que estigui interessat per drets humans i el porvenir d'Europa que llegeixi aquesta introducció. I a mi m'envia una nota dient, escolta, això no es pot quedar únicament en català. Jo crec que no soc l'únic a pensar que hi ha coses que no funcionen. I ara, la veritat és que hi ha masses coses que no funcionen. Hi ha preguntes? Hi ha algun comentari? Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per ser-hi i especialment al Josep per escriure'l i per compartir-lo amb tots nosaltres. Gràcies a vosaltres per deixar-me